Bon dia a tothom. Tornem a ser aquí en un directe des de les instal·lacions de Divós. Seguim amb la formació online oberta a professionals de la higiene. Avui ens acompanya en Víctor Bonastre, de gerent de Bonastre Systems, experts en tractament de terres i sobretot que treballen el tractament de terres el més sostenible possible, que és el que d'avui es tracta a la formació. Al seu costat tenim en Marc Solen, que és director tècnic de Divosc i expert i coneixedor del mercat i expert en maquinària per a la higiene professional. Per tant, us deixo amb ells dos que avui us parlaran d'això mateix que comentàvem, de tractament de terres de forma sostenible i manteniment, i us faran demostracions en directe que aniran ells mateixos presentant. Recordar-vos també que seguim durant el mes de març amb formacions per professionals de la higiene que teniu penjats a Divós. Podeu consultar el calendari a divós.com. I res, per qui no ens conegui, us passem un vídeo corporatiu de presentació i també per últim recordar-vos que teniu obert el chat per qualsevol consulta que els hi vulgueu anar llançant durant la formació. Doncs res, molt benvinguts i us passem el vídeo. Divosc som una empresa familiar de distribució de productes, maquinària i serveis que ofereix solucions per cobrir els processos de neteja i desinfecció a nivell industrial. I ho fem amb un tracte personalitzat i també ho fem amb una gestió propera i eficient. La nostra fórmula és la de conjugar un catàleg potent, complet, innovador, amb una organització de professionals implicats en els reptes, implicats en la filosofia i en els valors de l'empresa. Se'ns sent? Ara sí. Hola, bon dia a tots. Gràcies per l'assistència de tots els participants. Gràcies, Víctor, per estar aquí avui amb nosaltres. Molt bé. Avui us explicarem el sistema de Bonastre Pads, un sistema ecològic, un sistema sostenible que només treballa amb aigua. Víctor, si ens pots explicar una mica la història de Bonastre Systems i el que veurem avui, què farem? Molt bé. Doncs bé, la història és... ja tenim ja fa 26 anys que vam començar aquesta aventura. Antigament fèiem tot el que els sistemes clàssics, sempre hem estat lligats a el que és el tractament de terres, fabricaven cristal·litzadors i productes químics, el clàssic que existeix en el mercat. No? I en l'any 96 el meu pare em va dir, escolta, hem de fer un sistema per abrillantar terres només amb aigua. I clar, aquí ens vam quedar, vaig dir, doncs ho podem provar. El meu pare fabricava eines de diamant per polit de la pedra, no? Des de fa molts anys. I llavors, doncs sí, des de l'any 96 vam començar a fer experiments, vam estar fent experiències en centres supermercats, centres comercials, mantenint el terra només amb aigua, i tot això ha anat evolucionant fins al que avui en dia és Bonastre System. Llavors la nostra prioritat és intentar fer sistemes que utilitzem bàsicament aigua i que siguin molt fàcils de fer servir per qualsevol persona. O sigui, estem buscant simplicitat, eficàcia i, si possible, també ecologia. Hi ha alguns tipus de terres, com el granet, el ciment, que necessitem l'ajuda d'algun producte químic, però normalment amb aigua es pot fer la gran majoria de coses. Llavors, ara per començar, a veure, un segon, perquè ara és el començament. Llavors, per exemple, els terres amb els que es pot aplicar aquests discos. Per exemple, tenim els discos diamantats. Aquest seria el sistema Bonastre Pad. Correcte, això són discos de diamant. Hi ha tres colors que serien el semàfor, el vermell, el groc i el verd. Llavors, si ens imaginem el semàfor, clar, el vermell seria el més agressiu, el groc seria l'intermig i el verd el de superabrillantat. Llavors, perquè veiem una mica les capacitats d'aquests discos, passarem en el vídeo número... Ara t'ho diré, ara estem una mica així, el del 2, el vídeo 2.
Llavors, en aquest vídeo 2 veurem, aquí en aquest cas és un taladro, o sigui, aquests discos existeixen en qualsevol mida, es poden aplicar en qualsevol màquina que giri, en aquest cas és un taladro per fer racons, on no arribin, per exemple, màquines grans, això és un terra que està molt brut, i llavors podem veure amb només aigua la capacitat de neteja que tenen aquests discos, estem netejant abrasivament, perquè clar, al ser un disco de diamant estem polint el terra, però sense ratllar-lo. Llavors, hem vist inclús que hi havia una mica de taca àcida. Tots aquests vídeos estan a YouTube i els podem veure. Si ens seguiu al canal de YouTube, Bonaste System Oficial a YouTube, tots aquests vídeos els podeu veure o a la pàgina web nostra també de bonastesystem.com. Després de netejar amb el disco vermell, apliquem el disco verd, ai, el groc, perdó. Sempre amb aigua, només amb aigua. I després el disco verd. I llavors podeu veure que només netejant amb aigua doncs podem treure un brillo, doncs la veritat sorprèn. Aquí pot ser, ah, aquest és el groc encara, el pròxim. Bueno, això és una petita introducció perquè veieu el que es pot arribar a fer amb els discos. Això és el que farem avui amb les nostres màquines. Correcte. Amb els paviments de Dibosc. Ara més que veurem ara amb un terra de... Faig una mica de teoria, introducció així, perquè amb imatges és molt més espectacular i molt més fàcil d'entendre. Hi ha un tema cultural que costa molt, no? Hi ha molta gent que està acostumada al que és el cristal·litzador, no? Per exemple, ara passarem al vídeo número 0. Llavors, són terres que antigament es cristal·litzaven i que avui en dia es mantenen únicament amb aigua. Per exemple, el primer cas són unes escoles, que n'hi ha moltes aquí a Barcelona i a tot Catalunya, que antigament es cristal·litzaven doncs, un cop l'any o el normal. Què passa? Quan estan recent fetes estan perfectes, però a la que han passat els nens, com que no hi ha manteniment, el brillo baixa i no es manté aquest nivell. Llavors ja van incorporar, van canviar el sistema de neteja, el protocol que tenia de neteja, van incorporar màquines fregadores i ara cada dia estan fregant les escoles amb màquines fregadores i discos Bonastre. I aquest és el resultat al cap de 2 anys. El client està encantadíssim i els resultats són sorprenents. Penseu que són escoles obertes, o sigui, aquí hi ha 1.500 nanos entrant i sortint tot el dia. I el terra brilla. Tot l'any. Plogui, no plogui. Això no són a guarderies, o sigui, es pot veure resultats, la veritat, sorprenents. Simplement és confiar en el sistema i en els professionals de dibuix que ens deixin aconsellar bé. I ara, per exemple, us posaré un altre exemple. Això és un hospital que també antigament es cristal·litzava. Avui en dia es fa només amb aigua. Aquesta zona està recent polida, es va fer una preparació del terra i per això aquest brillo mirall. Hi ha altres zones que només s'ha fet amb els discos Bonastre i amb fregadora. Perquè ara en parlem també. La preparació del terra és importantíssima. Tot això ara us ho explicarem tot. I tots aquests terres només estan mantinguts amb aigua i fregadora. I algunes zones en rotativa, zones de difícil accés o per lo que sigui, per fer manteniments puntuals. Molt bé. Llavors, el... Bueno, nosaltres ara veurem dos terres que estan matitzats. Correcte. Nosaltres l'hem matitzat, que seria un terra d'una entrada d'un hotel, l'entrada d'un centre comercial, que no sé si l'oient ho aprecia, però sí. Ara té una lluentor molt baixa. Molt baixa, que aquí hauríem de cristal·litzar. O sigui, correcte. Estem acostumats nosaltres a cristal·litzar, que diem... Dibosc, que no m'abrilla el terra, veniu, aconselleu-nos com podem abrillantar el terra. Correcte. Llavors, com ho faríem? Doncs, per exemple, ho podem fer amb màquina rotativa, farem disco vermell, groc i verd, o podem fer-ho ja directament amb màquina fregadora. Jo ara, si em feu, deixeu fer una petita introducció, perquè llavors podem fer-ho tot amb la fregadora. Llavors, tenim ara... Bueno, el Marc ens pot explicar ara aquest model nou de màquina, que té un avantatge molt important. És una màquina que té molta pressió. Bé. Això ens ho explicarà el Marc ara i després fem la prova, ja veuràs. Nosaltres aquest terra, nosaltres ara l'haguéssim agafat i l'haguéssim cristal·litzat amb un cristal·litzador o haguéssim fet servir el teu sistema amb una màquina rotativa. Correcte. Per què? Perquè una part molt important és el pes de la màquina. I estem acostumats a fer una màquina rotativa, com vam veure en les anteriors sessions, ho hem fet amb una màquina rotativa, sobretot pel pes. Si nosaltres fem una màquina de fregar convencional, que és la típica màquina de 50 litres d'aigua, que estem acostumats en un centre,
El pes del raspall, el pes que tenim de fregat, és molt correcte, estem parlant de 25-30 quilos, segons el model de màquina, d'aquestes dimensions, que són accessibles a un que hem dit, una escola, una guarderia, i tenim això, 20-25 quilos de pressió. Per fer un manteniment, per fer una recuperació que veurem després, mantenir el brillo de l'escola, ens va bé. Però si nosaltres volem fer una recuperació del terra i evitar un cristal·litzat, necessitem més pes. Bé, la diferència entre aquesta màquina i aquesta, que nosaltres aquí tenim 30 litres d'aigua, que cauen sobre el pes del raspall, més els 15 quilos que tenim, té 45 quilos de pressió. És una novetat de Coma, que és una màquina molt polivalent, és una màquina molt industrial, tot i que la veieu així petitona, i farem el cristal·litzat avui amb aquesta màquina. Sí? Amb el kit Bonastre Munchen. Sí, kit Bonastre Pro. Bonastre Pro. I... Llavors, la màquina aquesta, l'avantatge és que té la roda darrere de tot i llavors tot el pes recau al capçal. Llavors, jo no venc màquines, però sóc un fan un apassionat del tema de terres, i llavors aquesta màquina ha arribat fa molts pocs dies. Clar, quan l'he dit, hem canviat els plans. Anava a fer un rotativa, però com que vam fer-ho la sessió passada amb rotativa, aquesta vegada ho farem tot amb màquina fregadora. Podem veure el brillo que tenim en el terra ara? Sí, el brillo. Segon. I així és... Aquí està, molt bé. Veiem que no hi ha trampa. Perfecte. Llavors, ara aquí tenim el terra amb un brillo de 2, 3, 4 punts. Quan hauríem de tindre? Perquè quan hauríem d'aconseguir amb la màquina? Bueno, depèn de cada terra. Hi ha terres tous, que és més fàcil treure brillos. Aquí arribarem fàcilment a més de 90. Mirem a veure quin brillo tenim ara. Ara aquí tenim un brillo de 42, que bueno, els brillòmetres a vegades enganyen una mica, però bueno, que depèn de les zones. Pot, hi ha moltes ratlles, no sé si es veu que està molt ratllat, perquè l'hem ratllat abans. I els terrassos, doncs, depèn dels terrassos i de l'àrid, doncs, agafen més o menys brillo. Vale? Podem arribar fàcilment 75, 80 amb un terràs, a vegades més. Llavors, el que farem és passar un altre vídeo, que ara us explicaré la importància de preparar els terres, que serà el... On estàs? Un segon, sisplau. Que anem aquí. El 5. Llavors, aquí tenim un terra, en aquest vídeo, que podem apreciar, que hi ha un terra que està desgastat. Vale? Llavors, amunt, el que hem fet és preparar el terra. Llavors, la fusta, tothom... bueno, ara us ho explicaré. Veus, el brillo és molt més maco, un brillo preparat, que no un brillo amb un terra sense preparar. Llavors, el sistema aquest de polit, l'avantatge és que ho pot fer qualsevol. Ara us ho explicaré tot. Has de començar amb el negre. Com? Tots això són terres que estan preparats i llavors, clar, aconseguim uns brillos espectaculars. I això ho pot fer qualsevol, repeteixo, qualsevol. Perquè és facilíssim. Sé que molta gent que no polim mai terres té pànic, no?, pel desconeixement. Però és facilíssim. Això és un centre comercial que estava al terra molt desgastat. I un cop feta la preparació, amb el mateix disc hem aconseguit aquest altre resultat. O sigui, la preparació del terra és importantíssima. Llavors, com estava dient abans, la fusta normalment tothom, abans de vernissar la fusta, el que fa sempre és pues, un polit, un lijat, no? Agafa les lijes i prepara la superfície. Amb els terres molta gent no ho fa, netegen el terra, el decapen i a sobre es cristal·litza. No? Llavors, nosaltres el que tenim són dos sistemes, el sistema Bonastre Pats que hem vist abans, que això neteja el que hem vist amb el taladro, que neteja i dona brillo sense treure ratlles al terra, i després tenim aquests discos, que és el Bonastre Pro, que el Bonastre Pro el que fa és ratllar el terra, o sigui, treure el relleu, el microdesgast del terra, i suavitzar la superfície deixant-la completament plana, perquè la llum pugui reflexar perfectament i aconseguir un brillo mirall. Llavors les peces van amb velcro collades en aquest disco. Llavors ara avui el que farem és, com que tenim aquesta màquina fregadora que té molta pressió, com hem dit abans, és una màquina fregadora que tindria la mateixa pressió d'una màquina industrial d'aquestes de conductor assentat. Comencem però, amb el disco, quin disco començarem? Ara comencem amb el Bonastre Pro negre. Perfecte. Llavors, aquest disco, ara si un cas passa sense aspirar, correcte, amb aigua, pots tancar l'aspirador.
Llavors veurem que la màquina de seguida començarà a polir el terra. Mira-hi a poc a poc. I aquesta màquina, doncs clar, és molt més polivalent, fa la feina d'una rotativa perfectament pel pes. I ara el que està fent és lijar el terra. Aquí no es veu, però hi ha ratlles al terra. Llavors ara les estem polint. Doncs un cop tenim aigua ja la podem tallar, així anem estalviant l'aigua també. Llavors una cosa, Marc, que no has explicat abans, que les bateries són de liti, aquesta màquina, que es carreguen en una hora, no? Més o menys. Hi ha la possibilitat de posar-les en bateries de plom duo, que seria amb una tecnologia molt similar al liti, que tenim molta més autonomia de treball i la càrrega és molt més ràpida. Si no, o bateries de gel, hi ha les dues opcions. Que no han d'esperar màquina... les 8 hores clàssiques. No han d'esperar les 8 hores clàssiques. De totes maneres, la màquina té una autonomia de 3 hores. Molt és una màquina que té una autonomia molt gran per ser lo petitona que és. Molt bé, ara tot això blanc que està sortint, que veiem al terra, són partícules de marbre o de terràs que estem arrencant. I el bo de la màquina és la facilitat d'ús, pot entrar a molts de racons. Ja pots aspirar. Té un manillar. Si una de les coses que sempre potencio és que miro de que treu el màxim profit de les màquines fregadores, perquè moltes vegades les màquines fregadores estan pensades com una fregona, però en grans superfícies, no? Que neteja i eixuga. Però clar, amb les eines adequades, una màquina fregadora permet també polir, abrillantar i mantenir els terres. Llavors, bueno, ara el terra l'hem matejat, aquí queda una mica d'aigua, aquesta banda d'aquí enmig. Aquest terra d'aquí ara l'hem matisat completament. Hem tret tot el que seria el desgast que pogués tenir un terra. No cal fer-ho sempre, eh? O sigui, això només quan tinguem terres que estiguin molt ratllats, molt espatllats, i que amb els discos veiem que el resultat no sigui... Llavors, ara si passem al brillòmetre, estem a 2 de brillo només, o sigui, 2, molt poc brillo. Estem exactament igual que estàvem abans. Sí, bueno, ara encara més mate. Ara no tenim gens de brillo vertical, però també no tenim, no es veu cap ratlla, o sigui, el terra queda finíssim. O sigui, sempre el que és el lijar terres, el polir terres, sempre tenim pànic a ratllar els terres, no? Llavors, aquest sistema, a l'ull, no veiem cap ratlla al terra. O sigui, és totalment inofensiu. O sigui, no hi ha cap risc a espatllar el terra. O sigui, això és una cosa que us ha de tranquil·litzar molt. De fet, aquí tenim una pista de proves perquè qui vulgui pugui venir a practicar, si vol, aquí dibuix. Quin pas posaríem ara? Ara el vermell. Ara passem al vermell. El posem a la màquina. Clar, això, la veritat, si et diuen que amb una màquina fregadora pots polir un terra, la veritat, és una cosa bastant revolucionària. Però això seria més aviat una fregadora polidora, no? Bueno, si aconseguim fer el brillar, la veritat és que fins i tot jo quedaré una mica parat. No, i tant, i tant. Parat. Perquè fins ara estàvem acostumats amb els discs Bonastre Pads, que podíem fer un manteniment o després d'haver passat la rotativa. Correcte. Però ens estalvia un pas, o ens estalvia el pas de la rotativa. Bueno, o fer decapats profuns, que has de fer decapats profuns i coses, que ara us anem explicant en tècniques. Però clar, el fet de tenir pressió una màquina et guanyes temps, menys passades a la de netejar. Doncs mira, amb dues o tres passades ja el fang que surt.
Perdoneu, us vaig llançant preguntes que van arribant des del xat. Llegeixo, para brillantar paredes de mármol, se podría utilizar, porque nosotros abrillantamos muchos vestíbulos de comunidades de vecinos. De poder se puede. A ver, què em fan? Sí? Sí. Ara sí, vale. Perdó, és que té un problema. De abrillantar paredes de mármol, de poder se puede. Perfectamente, tenemos lijas para pulir y quitar rayas, incluso si tienes arañazos, se pueden quitar arañazos con unas lijas que se llaman Magi Renova, pero el inconveniente es que al trabajar en vertical con un taladro o una pulidora manual, hay que aguantar el peso de la máquina. Entonces, cuando son superficies grandes, hay que coger relevo, porque los brazos se cargan. Víctor, m'està quedant el terra, està quedant de color l'aigua. Normal, perquè està polint, la màquina està polint, ara ja pots fer recollir, aspirar. Veus, clar, és que al tenir pressió aquesta màquina treballa. Ara ja pots aspirar, eh? Llavors ara estem preparant el terra. Si un cas, mentre aspires, passarem un altre vídeo que es vegi, per exemple, el vídeo 6. Aquí al vídeo 6 veiem un ascensor, per exemple, que és de marbre. Llavors, el que estem fent és polir el terra, perquè com heu vist el marbre tenia molt relleu, amb el taladro es poden fer els racons, per exemple, i això és orientat només amb aigua. Llavors, el que hem fet és també polir i abrillantar amb l'aigua. I el brillo mirall és espectacular, que és el que farem aquí ara. Molt bé. Doncs ja estem acabant d'aspirar. Molt bé. Vale. Vale, no, vale. Sí, ens pregunten si després del tractament els terres queden porosos. No, el terra ara, per exemple, està mate i està rugós, però està finíssim. Quan fem brillo mecànic, traiem brillo la pedra i el poro queda tancat mecànicament. Bueno, o sigui, hem de canviar una mica el xip, o sigui, tothom està acostumat que el cristal·litzat sella el terra. Això no és un sellat perquè no hi ha pel·lícula, deixem un brillo natural, però portem anys i anys aplicant-ho en supermercats i molts llocs. Sí que quan hi ha taques àcides doncs es marca, però bueno, es torna a polir i es torna a treure. Ara estem ja encara a 2 de brillo, 2-4, perquè encara no brillo, el terra no brilla, no veiem cap ratlla, o sigui, el terra està finíssim, el terràs també, i llavors ara ja passarem al disco marrón. El Bonasté Pro 2, que són les pastilles marrons. Llavors, per exemple, en cas que tinguéssim un atac àcida, tenint el kit amb la màquina refregadora, al centre on estiguem treballant amb la màquina, doncs podem treure un atac puntual d'àcid o el que sigui, no? Fent una petita restauració com estaríem fent aquí, no? Si haguéssim tingut aquí, jo què sé, ha caigut una botella d'un detergent àcid i ens ha cremat tot el brillo del terra, doncs amb la mateixa màquina podries fer la restauració. Això en un centre comercial ho podria fer amb una màquina de grans dimensions. Sentat, el conductor sentat, sí. Tinc vídeos d'aquests, també ja els farem, per exemple. Mira, si passem, mentre passem aquests, si un cas passem ja ho veuràs. Que així també veuran el vídeo 7. Quan dius que treballen només amb aigua, en el cas que hi hagi a terra necessitem fregar perquè, jo sé, suc de taronja, el cau,
podem posar una mica de química amb aquests sí, discos? Sí, perfectament. Els discos són compatibles amb productes alcalins i tal. Aquí estem veient un terra, un centre comercial, que estava mate, no tenia reflexe, era molt vell, de 25 anys, aquest terra, i es va fer la restauració. Aquí és quan es va fer la demostració. Com es va fer la restauració? Pues amb una màquina fregadora, equipada de les eines correctes, amb Bonasse Pro. I en aquest cas, només mantingués com el disco Bonasse Duo. El disco Bonasse Duo és un disco específic per màquines fregadores que no tenen que anar canviant de groc, verd, groc, verd. Posem només el disco Duo, freguem, i el mantenim el Duo sempre al volum molt alt. És el que s'estava aplicant a les escoles. Estem acabant el procés de restauració de terra. I ara el que farem després d'aquest pas de restauració ja, que és la preparació del terra que hem fet, és ja començar la fase d'abrillantat, fregant normal i corrent. O sigui, com més freguem, més es va mantenir pujant el brillo. Ja pots anar una mica més ràpid. Ara ja tindríem el terra preparat. Correcte. És el que hauríem fet amb la màquina rotativa abans d'utilitzar la fregadora per fer el manteniment. Llavors, algunes persones em poden preguntar, escolta, com puc diferenciar un marbre d'un terràs, d'un granet, o amb algun terra tindré, quan el vulgui cristal·litzar, si és que el vull cristal·litzar, tindré èxit, no tindré èxit? Doncs mira, hi ha una manera molt fàcil de fer-ho, que seria el vídeo 1, que és el que dic jo, que és el test àcid. Què és el test àcid? Doncs mira, per exemple, aquí tenim una pedra, això per exemple va ser un client que em va portar una pedra, i escolta, que no sé com què haig de fer aquí, perquè a aquest terra li posem cristal·litzador, tinc problemes, i llavors, bueno, ja veuràs, farem el test àcid i sortirem de dubtes. Llavors, aquest és el terra que tenim problemes per cristal·litzar, i clar, és un terra que, veus, hi posem l'àcid, i l'àcid no fa res, absolutament res. Llavors ho comparem, el mateix àcid, amb un marbre, i el marbre bull, un terràs bull. Si el terra bull, quan tirem una goteta d'àcid, vol dir que és calcari, vol dir que el podem cristal·litzar, o que amb els discos no tindrem cap mena de problema. Si el terra no bull, vol dir que segurament és un granet o un basalt, i llavors amb aquests terres ens costarà molt de cristal·litzar, el brillo ens durarà poquíssim, o amb els discos Bonasse doncs, tindrem un brillo baixet, perquè el granet s'ha d'acabar sempre en químic. Bueno, ja tenim el terra sec. Perfecte, ara ja hem acabat la preparació. Així a sobre encara no hi ha brillo, però si veiéssim a contrallum ja notaríem que tenim una miqueta més de brillo. I ara ja posem el disc. Amb el brillòmetre, quan estaríem ara? Ara, pues, a veure, ara ja estem a 10, hem passat de 2 a 10, 11, vale? De 10 a, hem passat de 2 a 10, 11, i el terràs també, 10, 11, estem amb un brillo bastant semblant. I llavors ara estem posant el disc groc a la màquina, i ara ja fregaríem normalment. Llavors, com més freguem, més n'hi ha posant el brillo. Ara, com que partim de zero, doncs hem de fer un mínim d'unes 10 passades. Ah, vale. A veure, em pregunten si aquests discos es poden aplicar amb terres de terràs d'un pavelló. Suposo que si el pavelló, el brillo... A veure, aquests si discos no patinen. No sé si un brillo molt elevat amb un pavelló seria el més indicat. No ho sé. Això ja depèn de com... Amb un terra sintètic, aquests discos de diamant, millor que no. Farien servir segurament uns
uns d'Orbipat que explicarem després, que són aquest tipus de cautxo, o és el que entenc per un terra sintètic, deu ser un terra de goma o alguna cosa així. No, ara els números de passades determinades més o menys són unes... depèn. O sigui, a veure, no hi ha una norma, cada terra funciona diferent, hi ha terres que necessiten més o menys passades. Aquí ara no ho estem veient, però ja es comença a donar, a pujar una miqueta el brillo. Però això seria, Víctor, un ús diari de la màquina fregadora. Sí, exacte, o sigui, a veure, ara estem fent el que és la restauració. En vez de fer-ho amb màquina rotativa, el que hem fet és fer-ho amb màquina fregadora perquè veieu també les possibilitats de fer-ho diferent i perquè no sigui sempre el mateix. Ja han fet dues presentacions amb rotativa, aquest any, aquesta vegada ho vull fer tot amb fregadora. Però vull dir que això nosaltres podem, l'operari de neteja pot utilitzar la màquina diària a l'escola, sí, sí, a l'hotel, i no fa falta que faci 10 passades, sinó que pot anar passant cada dia amb aquest disc. Correcte. I al cap de 10 dies, 15 dies, veurà que el brillo li anirà augmentant. O sigui, al cap de 10-15 rentats ja es comença a veure canvi. O sigui, això... El que estem fent ara és simular un espai de temps de 15 dies, 20 dies. Exacte, correcte. Ara encara no sé si s'aprecia, en vertical es comença a veure ja una mica de brillo. Però el disco continua polint, o sigui, ara encara estem polint, no ho veiem, però el disco continua polint. Ara estem fregant amb aigua només el disc només... i aspirant a la vegada. Correcte. O sigui, ara ho estem fent tot seguit, però això es pot fer, per exemple, ho pots fer tot en rotativa o tot en fregadora, i després ja quan ho tens brillant ho vas mantenint. El que estem fent avui és un terra de marbre i un terrazo. Correcte. Llavors, si es fa amb rotativa, el pes de la rotativa és important. O sigui, no és el mateix treballar amb una màquina de 40 quilos que amb una màquina de 60 quilos. O sigui, si jo haig d'escollir, preferiria sempre la màquina de 60 quilos per fer el, tant sigui abrillantar amb els discos com fer la preparació del terra. Ara estem treballant amb una màquina de 45 quilos de pressió, no? Uns 45 quilos en total té la màquina... Bueno, que per ser fregadora és una borrada. O sigui, una fregadora així compacta és una barbaritat. Per això ha d'estar costant unes quantes passades més del compte, eh? Perquè amb una màquina rotativa més pesada doncs ja ho tindríem, això, no? Però bueno, més que res perquè veieu les capacitats... Que amb una fregadora també es pot polir i restaurar un terra. Amb una fregadora molt petita. I compacta, exacte. Aquesta màquina ja feia un temps que corria per les fires, però és la primera que us ha arribat, aquesta, oi? Sí. Comença la comercialització del producte a partir de la setmana que ve. Okay. Bueno, jo crec que ja tenim un brillo correcte, com ho veus, Víctor? Sí, sí, ara ja podíem passar al discobert. Comencem amb el discobert. Home, ja ha canviat molt el terra. Sí. Ara, de brillo, hem passat de 10, que s'aixugui una mica. Ah, ja estem a 19. És baix, eh? Hauríem d'estar més alts, eh? Però bueno. Ara anirà... Ara amb aquest disco pujarà bastant més el brillo. La teoria diu que hauríem d'arribar igual que la màquina rotativa, el que passa que potser ens prendrà una mica més de temps. I ara el que hem aplicat és el disc verd, que seria l'últim de Bonastre Pad. Seria correcte. Seria el de manteniment. També tenim el disc Bonastre Duo. Sí, el Bonastre Duo seria més com un disc únic. Ara que com aquí hem fet una restauració per etapes, bueno, aquí us ensenyem tot el sistema complet, ¿vale? Després, quan ja fem el manteniment, podríem fer-ho només amb un únic disc, que és el Bonastre Duo. Llavors, aquí el concepte es tracta en que amb aigua es pot abrillantar i mantenir un terra. Per exemple, amb màquina fregadora, amb màquina rotativa, podríem fer el vídeo número 3.
veure, un segon, que estan... Vale. Aquí en el vídeo 3 veiem un terra de marbre que està brillantat amb els tres discos i màquina rotativa. Fot-li una mica d'això, que així pujarà més ràpid. Va molt lent avui, això. Doncs aquí hem passat el disco vermell, el disco groc i després el disco verd només amb aigua. Sí, tavertino. Sí. Després del disco verd ja tenim aquest brillo que sembla que realment el terra és com cristal·litzat, o sigui... O sigui, sembla que estigui cristal·litzat i està brillantat única i exclusivament amb aigua. Llavors em pregunteu si es pot abrillantar en terres travertins. Sí, es pot abrillantar en terres travertins. Però teniu en compte que un terra travertí, si no estan els forats tapats, tindrà un brillo, però no un brillo tan intens com un marbre normal com pot ser aquest. El Bonaste Pro, sí, dintre d'aquestes pedres, algú també em pregunta si hi ha diversos grans. Sí, hi ha diversos grans, hi ha aquests tres, però també tenim la... el doble zero, que seria encara més forts. Tenim el negre, vermell i marrón, que són els que fem servir normalment. I després, per casos extrems, també tenim inclús diamants metàl·lics, que serien aquests d'aquí, per si haguéssim de treure pintura, doncs tenim aquests segments metàl·lics que ens permet treure pintura del terra, o si haguéssim que treure algun desnivell o taques molt profundes de 3-4 mil·límetres. Però tot això ja és una mica més professional, però tot això, si ho necessiteu, tot això l'equip de dibuix us ho pot anar assessorant. Tot el procés amb rotativa ho teniu a la darrera sessió que vam fer, l'any passat, a finals d'any, en el nostre canal de YouTube. Si mireu el canal de YouTube veureu tota la sessió que es va fer, el mateix procés que estem fent ara, però amb màquina rotativa, perquè pugueu comparar. La sessió d'avui també l'enregistrem, la gravarem, perquè si mai teniu algun dubte podeu entrar en el vídeo i veure tot el procés que hem estat realitzant. Llavors, com us deia abans, el tipus de terres, hi ha terres que són molt d'usos i altres que són més tous. Amb un terra dur, doncs, el resultat és molt espectacular. Amb terres tous com el travertí, són una mica més complexes. Llavors, a veure, que hi ha més preguntes aquí. Bon, Víctor, si mirem ara... En un mercado, a la pescaderia, carne... Si vols que mirem un moment el brillo que tenim ara mateix... En un mercado, agua, pescadería, carros, etc. ¿Cada cuánto tiempo habría que pasar los discos? A ser posible, a diario con la máquina fregadora. O sea, sea mercado, sea hospital, la gracia de los discos es que a la hora de fregar con la máquina, como la máquina hay que limpiar cada día el suelo, lo único que cambiamos es la herramienta. En vez de limpiar con un cepillo, con un disco blanco, rojo, azul, el que sea, ponemos un disco diamantado Bonastre. Entonces, la ventaja es que hacemos una limpieza mecánica, pues estamos limpiando, pero estamos haciendo también una microacción diaria de abrillantado y mantenimiento del suelo. Entonces, por ejemplo, los vídeos que hemos puesto antes de las escuelas, ¿cómo se llama esto? El brillo, los niños son lijas, van rayando el suelo, pero la máquina cada día va micropuliendo el suelo, entonces compensa el desgaste diario del tráfico de carros, de lo que sea, de los niños, del desgaste del suelo. Entonces ahora ya podemos ver un suelo que no tenía nada de brillo con la máquina fregadora, pues que lo hemos conseguido restaurar. Le falta un pelín de brillo, porque bueno, es el primer día que hemos probado esta máquina, ha sido un poco improvisado, pero se puede mejorar todavía mucho más. Y entonces, ahora ya el brillo ya ha subido mucho más. Ahora estaremos a 40, 48. Estamos muy bajos. Nos faltaría mucho más brillo. Pero ya ópticamente, bueno, se ve. Hem vist que estem a 60 ja. Sí. No, si ara agaféssim la rotativa i ho acabéssim... O podríem continuar. O pots continuar i això anirà cada cop a més. Simplement que, bueno, avui ens hem tirat a la piscina així... Bueno, la màquina acaba de ser desembolicada, o sigui... Hem aconseguit un brillo molt, molt acceptable. Sí, amb una màquina fregadora, Per un paviment que estava molt baix. No, l'hem ratllat, l'hem deixat totalment...
O sigui, amb màquina fregadora aconseguir això, la veritat és espectacular. Els discos duren, a veure, amb màquina rotativa, en terres tous poden durar uns 300 metres quadrats, en terres d'usos poden durar tranquil·lament 600, 1.000 metres quadrats. Amb manteniment en fregadora, amb manteniment, eh? Ara aquest disco, per exemple, com que està en fase de pujada de brillo, està treballant més del compte, però amb un terra que està ja brillant, un disco pot durar tranquil·lament 50-100.000 metres quadrats en manteniment. O sigui, 50-100.000 metres quadrats en manteniment. Tenim supermercats que fregant un, dos, tres cops al dia gasten un disco al mes. Supermercats de 1.000 metres quadrats. Escoles gasten, jo què sé, un, dos discos al mes per màquina, potser. O si estem parlant d'uns costos ridículs. El cost metro quadrat estem parlant de 15 cèntims o menys, a vegades. Quin manteniment hem de fer en el disc? El disc, el que molt poca gent fa, que això sempre jo recalco molt que és importantíssim, és treure el disc de la màquina i netejar-lo. Ara no tinc cap vídeo preparat per ensenyar-vos-ho, però quan treus un disc de la màquina, amb una màquina fregadora, està ple de sorra, ple de tot. Si es pot netejar és molt millor, perquè si no el disco, en vez d'abrillantar, el que fa és decapar, un disco que està carregat de brutícia. Són les impureses que anem trobant en el propi paviment, que es van adherint en el disco. Clar, correcte. I ens poden fer l'efecte contrari. És important que després de cada jornada, de la mateixa manera que netegem els dipòsits d'aigua bruta de la màquina fregadora, fem el manteniment del propi disc. Correcte. Amb aigua dolça, en un safreig, en el propi rentador. Llavors, clar, ara aquí, per exemple, el mar va passant, va passant, va passant, com més passa, més està pujant el brillo. Això seria l'efecte que faríem nosaltres dia a dia. Clar, estem simulant com si ara portéssim dos mesos fregant. És que com més freguis, més brilla el terra. O sigui, al cap de 6 mesos està el terra espectacular. Al cap d'un any, encara més espectacular. Al cap de 2, encara més. És important tindre l'eina en el centre de treball i que constantment la persona vagi fent aquesta feina diària a la seva tasca de fregat. Correcte. Molta gent que fa, com que està el terra brillant, diu, ah, mira, este mes me voy a ahorrar el disco, no se lo paso, li voy a poner un disco blanco. Què passa? Que el brillo, pup, se'n va avall, després tens un altre temps per recuperar-lo. Bueno. Veus? I això, la veritat, el brillo ara va pujant, pujant. I la quan estaríem ara de... Doncs ara ja la cosa ha anat pujant. Ara ja estem ja a 72. I més que pujarà, o sigui, ara si vols, veus, ja estem a 72, el terrat és una mica menys, és més tou, hi ha diferència, o sigui, els brillos, per això dic jo que el brillòmetre és perillós, ho ensenyeu a vegades amb els clients, no vosaltres, sinó els vostres clients, perquè a vegades m'he trobat, per exemple, clients a França, Portugal, algun aquí a Espanya que em diu, oh, és que quiero un brillòmetre, para que ensenyar a mi cliente que dejo el suelo muy brillante. Però després, en el contracte, ja es comença a firmar, sí, però m'has de mantenir 70 punts de brillo tot el terra, tot l'any, a tota la superfície. I això és molt perillós, perquè hi ha zones de molt desgast, que potser hi haurà alguna cosa més, i llavors què passa? Que llavors no paguen les zones que estan a menys de 70. Llavors, és posar-se un tiro al peu, és perillós. O sigui... Bueno, però es veu molt bé, jo crec que el brillo és molt més que acceptable. Sí. Si comparem el terra que teníem matitzat amb el terra que hem passat a la màquina fregadora. Tu vens aquí, que no hi ha res, i vens aquí i veus aquest brillo, doncs clar, a veure... I, clar, això ho hem fet només fregant, fregant, tot i que hem fet una petita preparació inicial, però clar, això és la veritat, és sorprenent. Que amb una màquina fregadora puguem fer restaurar i això. Es pot fer màquina rotativa, es pot fer en taladro. Llavors, per exemple, ara us posaré el vídeo, el 4, el vídeo 4, que veureu molts terres, aquí ja són tot grans superfícies, la majoria, són terres que estan mantinguts amb els nostres sistemes. Són uns centres comercials a París, un centre comercial que es diu Quartz, que està, fa ja uns anys que ho apliquen. A París, per exemple, tenim el Museu del Louvre, que s'està fent amb els nostres discos, tenim els aeroports de Charles de Gaulle, les estacions del tren. Aquesta és l'estació de tren més gran d'Europa. Passen 700.000 persones al dia, 700.000 persones al dia. És la Gare del Nord, la Gare du Nord. I antigament el terra és terràs, està molt trencat, molt desnivellat, molt vell, era gris. I ara tenen el terra brillant i mate. Ai, brillant i net, blanc. Això és un centre comercial de Barcelona que es va restaurar amb els discos, Bonaste Pro primer, perquè tenia el terra que estava molt mal polit ja d'obra.
Això són hotels a República Dominicana, hotels que no hi ha finestres ni portes ni res, al costat del mar. Aquí antigament cristal·litzaven. Penseu que República Dominicana, que compri una fregadora amb la mà d'obra molt barata, allà vendre una fregadora és sense ficció. Doncs clar, el meu client allà n'ha comprat 20 o 30 fregadores. Està distribuïda de coma allà, bueno, donant palmes a les orejas. I res, doncs això... Bueno, hem vist com si teniu més preguntes del tema de brillantat ecològic, si no, ara us passarem al tema de màquines orbitals. Us volíem explicar una nova tecnologia de màquines orbitals que ja fa temps que corre per Europa, que a Espanya ha costat una mica entrar, però està entrant i està arribant. I llavors aquí són una mica pioners amb això, aquest tema també. Llavors, una màquina orbital, us volia posar un petit vídeo d'introducció que serà molt més fàcil per després entendre això. Bueno, ara us l'ensenyem aquí un moment. Veus? La màquina aquesta, Marc, explica-ho tu. Sí, bueno, una mica, nosaltres hem vist terres durs, terres calcàries, que nosaltres podem cristal·litzar, a brillantar amb un sistema ecològic de discs de bones trepats. Bueno, també fabrica Orbipads, que són discos de melamina. Sí. Ens explicaràs tots les avantatges i sobretot per restaurar o mantenir pintures epoxis. Sí, ara ho explicarem, de baixar tot tipus de terres. Són màquines orbitals, són màquines que nosaltres estem acostumats a màquines fregadores, que el seu disc gira, i en aquest cas funcionaria com una lixadora, la típica lixadora que fem dels fusters. Correcte. Per treure el vernís de la fusta, doncs aplicat amb una màquina fregadora o una màquina rotativa. En comptes de girar, de fer un efecte giratori, vibra. Ara ho explicaràs en un vídeo, ho veurem molt i molt bé com funciona. Un segon, Víctor. Aquí. Correcte. Vale. En comptes de girar el disc. Veus, aquest disc el que fa és un moviment així, veus que és excèntric, fa això 1.500 vegades per minut i el plat no té tracció. El plat és giro lliure, però fa aquest moviment 1.500 vegades per minut. Llavors això, mecànicament, jo sóc un fan d'aquesta tecnologia perquè tots molts cops us he trobat que us trobeu terres, que agafeu una espongeta o alguna cosa amb la mà i ho netegeu i després amb la màquina sou capaços de treure-ho. I això passa a vegades amb molts tipus de terres, passa en terres d'epoxi, en terres porcelànics, en terres de goma i inclús, a veure, un terra de ciment a vegades potser també. Llavors tenim unes... A veure, com ho explico això ara, com faig la introducció per fer el canvi? Llavors, si un cas, vés preparant-te la màquina allà. La màquina, no, jo ara explicaré un vídeo que tenim, que és el vídeo... La xuleta... Ara veurem la màquina en acció en el nostre magatzem, que tenim un terra d'epoxi. Mentre veiem un per exemple, el vídeo nou. Veieu? Aquí veieu la diferència entre una màquina normal i una màquina orbital. La màquina normal gira, o sigui rotativa o fregadora, 200 voltes per minut, i una màquina orbital vibra i fa aquest moviment excèntric. Llavors això ens permet, en molts tipus de terres, tenir una neteja molt més... això seria una alfombra, per exemple, aquestes màquines van generades per alfombres. Aquí, per exemple, això és un terra de goma d'un gimnàs, d'una escola, que estaven pobres, desesperats, no sabien com netejar aquest terra. Per què? Doncs perquè amb una rotativa normal, amb un disco, la màquina fa molta fricció a terra, la màquina s'enganxa a terra i és incontrolable, llavors era inclús perillós. No? Doncs la màquina orbital, per exemple, no fa cap tipus de tracció i qualsevol ho pot aplicar sense necessitat d'esforç. Això és un terra porcelànic. Van ensenyar com decapar amb aigua, com decapar les terres dels Estats Units amb aigua. Llavors fiquen un disco primet, que també el tenim, que es diu un disco EcoPrep, i només amb aigua i una màquina orbital. Pot fer una màquina normal? Sí, pot fer una màquina normal, també. Però, bueno, el seu orbital és rapidíssim.
i també fa molta beneficció. El ser goma, com que pateixo, és una fruta que passa una pel·lícula que s'ha carregat la goma i llavors la màquina va duríssima. Doncs amb una sola passada veureu que la màquina és capaç d'emportar-se la cera. Aquest carro estava encerat i amb una sola capaçada ja queda el terra ja decapat i preparat. Llavors, un segon segon. Primer passem al segon vídeo, que és el vídeo 8. I després anem al plató exterior. Veu? Ara tornem a repetir algunes imatges. El que us he explicat abans, les terres de goma, amb el disco orbipat. Doncs aquests discos orbipat, l'avantatge que tenen és que fan neteja mecànica no abrasiva. O sigui, no estem desgastant el terra, no l'estem abrasionant, no l'estem espallant. A diferència d'un disco negre marrón, que sí que espallem els terres, aquí no estem fent cap tipus d'abrasió, estem netejant mecànicament amb aigua. Això és un terra d'un gres porcelànic, que amb una màquina normal, el mateix disco orbipat, no fa absolutament res, una màquina normal, i amb una màquina orbital sí. El mateix supermercat d'abans, el mateix, aquí una màquina orbital, jo amb la mà era capaç de netejar el terra, amb la fregadora, ni a màxima pressió li feien pessigolles. Igual que tot, això és un terra epoxi, que l'hem posat abans també, tot està fet amb màquines orbitals. Llavors, vol dir que els orbipats funcionen sempre amb màquines orbitals? No. També poden funcionar màquines normals. Aquí també tenim la prova, això és un centre, un lavabo d'un centre comercial, que l'hem netejat, el fem servir amb una màquina normal per treure, per exemple, en un concessionari de cotxes utilitaris, per fer servir, treure marques de pneumàtic. Són pneumàtics a la segona passada, però bueno, però surt. O sigui, a vegades sí que podem aplicar els discos orbipat amb màquines normals. Aquí és un terra de sintètic, d'aquests que és resina i fusta, amb un terrat. Tot això és neteja mecànica. I llavors es pot aplicar també a mà, no sempre necessitem màquina. Ara després veurem aplicacions d'aquests discos a mà, estan en qualsevol mida. Aquí tenim el mateix terra d'abans amb una màquina rotativa, el disco sempre s'ha de mullar, aigua, i netegen sense abrasió. Sempre i quan siguin una brutícia superficial, si és superfície que està filtrada dintre de la pedra, no. Llavors sí que necessitarem neteja abrasiva. Llavors, com us deia, aquests discos estan també, seria com el borrador màgico de tota la vida, simplement la duració d'aquests discos és molt superior al borrador màgico, perquè són esponges que estan tractades de manera diferent i comprimides. Estan molt més, si ho comparem amb un borrador màgico clàssic d'aquests que es venen als supermercats o en botigues de bricolatge, la mateixa esponja té una durada de fins a 20 vegades o més de duració, comparat amb els normals. Llavors, clar, això permet netejar cadires, parets, o sigui, netejar racons, sempre únicament amb aigua. Molts d'aquests terres, a vegades necessitem sí o sí màquina orbital, a vegades no, s'ha de fer la prova. Per exemple, els racons, això és espectacular, són terres de gres d'aquests rugosos que no hi ha qui els netegi. Aquí sembla mentida, però hi havia empresa de neteja. Ja no sé, no crec que hi sigui ja. I bueno, podem fer els sòcols i tot això. Llavors, ara sí que donem pas al plató exterior, on hi ha el marc, amb una màquina orbital. Llavors hem posat el disco orbipat, l'orbipat és un disco espuma, tenim tres dureses, la tova, la mitja i la dura. Llavors la màquina aquesta té un actuador mecànic, empeny la màquina a baix, podem veure com la màquina està vibrant. I de fet és una fregadora normal i corrent. Ara no escoltem el soroll perquè fora no tenim el micro, o si se sent. Jo no el sento almenys. Per terra d'aquests tipus epoxis és genial. Aquí el terra igual està molt net i no sé si veurem molt la diferència, ara ho veurem. I bueno, mentre el Marc va explicant, si algú de vosaltres... això, bueno, aquí tinc una sala de demostracions que... Si algú vol venir a practicar aquí en viu i en directe, doncs es pot parlar amb dibuix i us atendran la mar de bé.
Llavors, aquí no ho estic veient gaire bé, si hi ha contrast o no. Però el concepte és aquest, no? És el netejar amb màquina orbital molts terres, és brutal. O sigui, jo el que us demano és que, bueno, demano no, us recomano que demaneu demostració i pugueu veure això en real. Perquè aquí és netejar net sobre net, no sé si es veu amb el vídeo la diferència. Un segon, agafo la cadira. L'esponja, on és l'esponja? Perfecte. Jo des d'aquí no sé si es veu el tall o no, d'on ha passat la màquina. Bueno, doncs això seria la màquina orbital. Llavors ara aquí, de manera ràpida, bueno, doncs ja està. Tallem aquí, ara el plató exterior i donem pas aquí al plató interior. Llavors, aquí, per exemple, ara tinc una... A veure, un segon, sisplau, que m'he quedat sol. I us ensenyem amb aquesta cadira, per exemple, lo fàcil que seria netejar amb una espongeta S'ha de gravar la cadira ara. Llavors, aquesta esponja el que farem és ara, ups, posar aigua, només aigua, i per exemple, el que farem ara és netejar. És una cadira del veí aquesta, sobretot, sí. Això no és de dibuix. L'has aquesta cadira... portat tu de casa teva, no, bona, Víctor? No, del veí de costat. Aquesta cadira l'hem portat al veí de costat, que l'estàvem guardant per fer demostracions, i podeu veure l'espectacular, hauríem d'aixugar-ho. I podem veure l'ús espectacular de la que permet netejar això. Això és el suquillo que va sortint. Perquè molts cops al netejar amb microfibra, a vegades no ens en donem compte, però el que estem fent és escampar la brutícia. No? I molts cops ens hem d'ajudar d'aquestes eines tan fantàstiques per netejar sense espallar. Els permetríem pues, treure taques de parets, de molts llocs. Llavors, bueno... Et dono pas ja per... Preguntes, hi ha més preguntes o no? Ah, sí, hi ha preguntes, doncs. Pues. Traiem la cadira perquè... Sí. Com a empresa d'higiene que som, no quedarem massa bé. No, me la té Esqueler, que no veo des d'aquí, jo. A veure, què diu? Con los pipats se pueden utilizar desengrasante o decapante alcalino. Sí. Es pot fer servir qualsevol producte que no sigui base dissolvent fort, perquè es desenganxaria el disco, i clorats. El clorat tampoc li agrada, tampoc. Em pregunten de si qualsevol taladro serveix pels discos. Sí, serveix qualsevol taladro. Teniu en compte que els discos grans, o sigui, els discos com més grans sigui el diàmetre del disco, més potència necessitem. Llavors necessitaríem potència de... un 750 o 1.000 litres de... ai, 750 o 1.000 watts de potència. Discos d'Orbipad, quins diàmetres? Qualsevol. Si no el tenim, el fabricarem. Igual que els discos de diàmetre, tenim qualsevol diàmetre. I no sé si hi ha més preguntes. Molt bé. Llavors... els discos Orbipad, com us hem explicat, existeixen en tres formats, vale? Que són aquests tres. Aquesta cala, seria aquesta cala, el... estem aquí ara? Vale, és que anem bojos aquí. Aquest seria el tou, vale?
el mitjà, que és molt més dur, i després el dur, que és molt més dur. Llavors, depenent de la rugositat del terra i la pressió del terra, farem servir un d'aquests tres. Vale? Us animo a que demaneu una demostració, és espectacular. En molts casos us quedeu sorpresos de del que es pot arribar a fer amb aquesta tecnologia. I llavors, bueno, jo per mi... Moltes i moltes gràcies, Víctor, per la teva assistència, com sempre. Una explicació bueno. Molt i molt bona, molt entenedora, molt fàcil, molt pràctica. Això és casa vostra, si voleu una demostració online particular fer, perquè el tema de la Covid ens ha portat a aquest tipus de format. Si voleu fer una demostració a la sala, també tenim totes les mesures per poder, perquè pugueu assistir a les nostres instal·lacions amb un format de persones reduïdes, i esperem ben aviat retrobar-nos aquí i poder fer aquestes jornades presencials, que això és casa vostra. Nosaltres tenim aquesta sala a disposició amb diferents tipus de terra, avui hem vist un gres, hem vist un terrazo, però també tenim... Ai, hem vist un marbre i un terrazo, també tenim gres, tenim ciment, tenim moqueta, per ensenyar-vos tots els mètodes de neteja, per facilitar-vos el vostre dia a dia, perquè sigui més ràpid, més pràctic, més ecològic, més sostenible. Núria? Bueno, mentre estan acabant el petit problema, jo m'he quedat amb l'espina del brillòmetre, que m'ha arribat només a 70 avui amb la màquina, però bueno, que el normal és que arribem a més. Jo des és el que vaig... passa quan s'improvisa, he improvisat avui amb la... Però des d'aquí vaig un terra... El rosat és bestial, l'ull és bestial, però molt, científicament molt... ens ha faltat aquesta mica de mantega que amb rotativa s'agafa perfectament i amb el fredo també, eh? Simplement, doncs, bueno, el que sigui. Llavors, el... Pues, no, doncs res, hem tingut problemes amb un micro, finalment ja ho hem pogut resoldre. Com comentàveu Víctor i Marc, moltes gràcies a tothom per assistir a la webinar. Recordar-vos que seguim en formacions cada dimecres de 10 a 11, teniu penjat el calendari a divos.com i ens podeu fer arribar els vostres dubtes, sempre estarem a disposició a info@divos.com. I res, moltes gràcies a tots els assistents i properament tindreu a disposició la formació penjada al nostre canal de YouTube. Moltes gràcies. Adéu-siau.